Soc el doctor Santiago Bengoetxea, cirurgià de vitri i retina del Centre d'Oftalmologia Barraquer. A més de la meva pràctica quirúrgica a la clínica, també em dedico a la degeneració macular associada a l'edat, que és una patologia que, sobretot del tipus humit o exudatiu, ens hem de centrar molt al diagnòstic precoç, perquè com més aviat agafem aquesta malaltia, millors resultats obtindrem després del nostre tractament. Thank you.